Les fortes pluges que han afectat el litoral de Castelló han provocat retards de més de 3 hores en diversos trens amb destinació a Barcelona. Fins a 6 trens de llarg recorregut amb parada o destinació a Barcelona han tingut retards, però la situació s'ha anat normalitzant cap a les 12 del migdia. En algun cas, els aiguats han obligat a fer el trajecte per carretera i el viatge ha durat més del doble del previst. Había muchísima agua por todos los lados. Donde hemos estado parados, como era de noche, no hemos visto el agua, pero un poquito antes de llegar a Castellón, había mucha agua. Que no nos devuelven el dinero, encima desde las 7 de la mañana metido y encima para darte de comer te tienes que pelear con ellos para un pitufo, porque dice que va un bocadillo para cada uno por persona. Pasando fatiga entonces que lleva de las 7 de la mañana por un bocadillo, ni agua, ni... Una vergüenza. Vam sortir a les 8 del vespre de València, 3 hores després, quan havíem d'haver arribat, ens van desembarcar, ens van posar en autobusos, vam perdre un passatger, vam haver-lo d'esperar, ens vam estar un parell d'hores al mig de la carretera, 2 o 3 hores més en una estació de servei i hem acabat arribant a les 7 del matí, un viatge que havia de durar 3 hores i mitja, ha acabat durant 11.